Cocodril Club. La banda sonora de la teva vida. Cocodril Club. El programa revival de l'Albert Malla. Què tal, Coco? Gràcies per tornar a la ràdio. Passa, passa, comença el viatge. Un viatge apassionant per la màquina del temps en companyia de la millor música dels anys viscuts en aquest programa divulgatiu de la cultura musical pop-rock que es va posar en marxa el llunyà octubre de 1993. Algú va dir: no envejecemos por los años, sino por los daños. Però això ho fem junts. Quina és la teva? Soc l'Antoni de Girona. Mira aviam si em podeu posar Melodia encadenada del John Rawls. My darling, I hunger for your touch. Alone, lonely child, and time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still more? I need your love. I need your love. God, speed your love to me. Lonely rivers flow to the sea, to the sea, to the open arms of the sea. Lonely riverside, wait for me, wait for me. I'll be coming home, wait for me. Oh, my love, my darling, I hunger for your touch. Alone, lonely child, and time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still more? I need your love. God, speed your love to me. Sabies que aquesta ha estat històricament la balada més demanada en aquest programa? Però poques vegades en aquesta versió. Va tenir moltes versions, esclar.
i també molta història, perquè els Righteous Brothers la van gravar a finals dels anys 50 i no va passar gaire res. La van tornar a publicar a mitjans dels anys 60 i llavors va ser supervendes, però la majoria de cocos la van descobrir el 1990, quan es va utilitzar en una pel·lícula molt taquillera anomenada Ghost, Fantasma. Però l'intèrpret que ens demanava l'amable amic comunicant John Rawls, d'aquelles veus prodigioses, d'aquella època, finals dels 60, principis dels 70, com Tom Jones, Engelbert Humperdinck, doncs va ser dels menys coneguts. Nascut a Nova Zelanda el 1947, no va gravar aquesta melodia encadenada fins al 1991, segurament per l'èxit de la pel·lícula, per la repercussió. Però escoltarem la més coneguda d'ell, que es diu If I Only Had Time, si tan sols tingués temps. If I only had time, only time, so much to do. If I only had time, if I only had time, dreams to pursue. If I only had time, they'd be mine. Time, like the wind, goes a-hurrying by, and the hours just fly. Where to begin? There are mountains I'd climb if I had time. Since I met you, I've thought life really is too short. Loving you, so many things we could make true. Our whole century isn't enough to satisfy me. So much to do. If I only had time, if I only had time, dreams to pursue. If I only had time, they'd be mine. Ja ho veus, ja ho sents. Aquí al Coco procurem no oblidar-nos de res ni de ningú. John Rawls i el seu més gran èxit, If I Only Had Time, publicat el 1968, si tan sols tingués temps. If I only had time, only time. El temps, aquest que s'ha passat la vida massa de pressa, i és que avança 60 minuts per hora. Escoltes Cocodril Club, el programa revival de l'Albert Malla. A través de 125 emissores arreu de Catalunya, Andorra i les Balears, que l'emeten en diferents dies i horaris. Aquest piano sempre em resulta màgic. Sí, per la FM, però algunes d'elles també en simultani per la tele. Per al canal de ràdio de la TDT, no perdis la sintonia. Però si no et vols perdre res i alguna vegada t'has despistat, aquí tens una segona oportunitat. Pots recuperar els últims programes emesos a molts llocs, a diverses plataformes, per exemple, a Apple, a YouTube i a iVox.com. Sí, per escoltar-nos en diferit, íntegrament o per fragments, o per descarregar els arxius i portar-los amb tu allà on vagis. Quan voles, quan condueixes, quan passeges. Al mar o a la muntanya, el Coco t'acompanya. I participa. Espero la teva proposta per correu electrònic. Sí? Enviem un e-mail a cocodrilclub@gmail.com.
cocodrilclub, tot junt, @gmail.com. Amb qualsevol excusa, per exemple, imagina't, ja que estàs a la ràdio i la ràdio continua sent el mitjà de comunicació que més estimula la teva imaginació, i no t'oblidis, l'únic que et permet fer qualsevol cosa mentre la segueixes, mentre l'escoltes. Imagina't que estem als anys 80 preparant un viatge en cotxe, i entre d'altres coses ens volem endur una cinta de casset amb les nostres cançons preferides perquè el viatge resulti més agradable. Quina cançó posaries en aquella cinta? Pensaries la cançó per un viatge de nit o de dia? Per autopistes ràpides o potser per carreteres lentes? Des d'Igualada, on sabem que cada vegada tenim més amics, en Miquel Martín ens diu: gràcies, Albert, per recordar-me a Tanita Tikaram amb la seva cançó Good Tradition, però jo posaria també d'ella, per la cinta de viatge que estem gravant entre tots, Twist in My Sobriety. Ah, doncs tens raó. I és també de 1988. Twist in My Sobriety. Giro en la meva sobrietat. Tanita Tikaram, que va néixer fa 56 anys a Münster, Alemanya, va publicar aquesta cançó realment guapa, el 1988, la que posaria a la cinta de casset que estem gravant entre tots l'amic Miquel Martín, des d'Igualada. Cocodril Club. Sempre al teu costat. Un altre correu, per cert, per sort, rebem molts més correus que els que podem atendre a cada programa, per tant us demanem una miqueta de paciència, però és que cada vegada en som més. Això és fantàstic, després de tants anys compartits. El nou correu és de Sabadell i de Barcelona, d'en Santi Galvis, perquè ens diu: hola Albert, escolto cada dia i les cues que agafo per anar de casa, visc a Sabadell, al treballo a Barcelona, se'n fan més agradables. Escoltant el teu programa, t'ho agraeixo. En hores puntes,
quan jo vaig i torno, és horrorós. Acostumen a haver-hi cues de fins a 6 quilòmetres de retencions. Sort tinc del teu programa, que porto descarregat en pendrive. Pel casset que estem fent entre tots, posaria una cançó del grup Sparks. Ah, t'has recordat de Sparks. Va ser un One Hit Wonder de 1974. Diu, perquè a ella li agradava molt aquesta cançó, abraçada d'en Santi Galvis. Doncs, ara feia molt de temps que no sonava aquí. Començava així i es deia This town ain't big enough for both of us. Aquí es va dir, esta ciudad no es lo suficientemente grande para nosotros dos. 1974. Era el grup Sparks i el seu One Hit Wonder, que tot i així va arribar bastant lluny a les llistes aquell 1974. Bueno, presentar aquest disc aleshores era com un examen de locució per qualsevol locutor que s'hi volgués dedicar. This town ain't big enough for both of us, que aquí es va dir, esta ciudad no es lo suficientemente grande para mí. Bueno, era una banda de Los Angeles, Sparks, que feien, llavors es definia com pop rock glam. T'acompanya l'Albert Malla. Aquí ens fem companyia junts. I junts estem gravant una cinta de casset per un viatge fantàstic que potser algun dia farem. Em consta que bastants oients estan prenent nota de totes les vostres propostes per gravar-la de veritat, perquè hi ha molta gent que mai ha deixat de gravar i d'escoltar cintes de casset al cotxe o a casa. Jo et recomano que si encara en tens no les llencis, que van carregades de bons records. Que a l'escoltar-les després de tant de temps de no fer-ho potser recordaràs circumstàncies que pràcticament ja havies oblidat, però que formen part de la teva vida. Des de València ens escriu Roberto Estela aquí a cocodrilclub@gmail.com y ens diu: querido y admirado Albert, una vez más me pongo en contacto contigo para, además de agradecerte tu programa, tu música, tus anécdotas y tu cariño,
decirte que me retrotrae a las reuniones, a los guateques de los domingos de mi adolescencia y juventud. Recuerdo que bajábamos a la bodega a comprar una barra de hielo y refrescos y cervezas. Cada domingo ponía uno la casa. Yo soy de 1953 y te voy a pedir para la cinta de cassette del viaje una canción de 1968, Yo y Ayer. Es del grupo The Casuals y aunque sonó hace relativamente poco en el programa, me gustaría volver a escucharla. Se trata de la canción Jessamine. Por otra parte, quería dar las gracias al cucudril de Suiza, Juan Vicente Bermejo, por su historia y su música. Y finalmente, y con todo el respeto, comentar que la afirmación del gran actor David Verdaguer de que Miquel Gil es mallorquín es errónea. Es valencià, de Catarroja, pueblo, por cierto, donde la jueza de la Dana está llevando una instrucción magnífica. Tienes razón, Roberto. Nuestro entrevistado, nuestro invitado, el actor David Verdaguer, se equivocó, dijo que Miquel Gil era mallorquín, pero en su momento, cuando salió la entrevista, nosotros ya aclaramos que era de Catarroja. Bueno, digo, muy agradecido, como siempre, por tu atención, Roberto Estela, desde Valencia. Pues con mucho gusto escuchamos tu propuesta, que nos lleva a 1968. Jessamine goes, a part of me knows I'm not really living. A butterfly child, so free and so wild, and so full of living. When Jessamine stays, though time goes fast, this is my world. Days lost in her eyes, but then the whole world dies. When Jessamine goes, a part of me knows I'm not really living. A butterfly child, so free and so wild, and so full of living. Can you say when a girl doesn't want to know? She's too far away, and she makes my life a dream. When Jessamine goes, a part of me knows I'm not really living. Butterfly child, she's free and so wild, and so full of living. When Jessamine stays, though time goes fast, this is my world at last. Beautiful days lost in her eyes, but then the whole world dies. What can you say? Doncs, amic Roberto Estela de València, s'ha escollit per la cinta una cançó realment agradable, molt maca, Jessamine, d'una banda britànica de Casuals que va tenir aquest One Hit Wonder, però al Regne Unit van arribar al número 2. El número 1 el van tenir a Nova Zelanda. Tant de bo t'hi trobis a gust aquí, al Club dels Cotes. Seguim viatge, endavant. Però, de moment, en aquest espai de la cinta de casset que estem gravant entre tots, aporto una proposta meva,
Em recorda una història molt maca que només va durar 5 dies, però que no he oblidat mai. És de Nik Kershaw, que vaig tenir l'ocasió d'entrevistar personalment, perquè als anys 80 molts artistes, no tan sols del país, sinó internacionals, venien als programes d'audiència de la ràdio a presentar personalment les seves cançons. Nik Kershaw, nascut a Bristol, al Regne Unit, el 1958, així ho va fer per una cançó que després va quedar marcada a foc a la meva memòria, però que, al tanto, en llistes va estar 50 setmanes, pujant i baixant, però 50 setmanes es va mantenir aquest Won't It Be Good. Will It Be Good de 1984 i de Nik Kershaw. Espero que t'hagi agradat la meva proposta per incloure a la cinta de casset, que per cert en José Luis Marchante Mena no ens proposa cap cançó, però sí que ens diu: Albert, hablando de cintas de cassette, yo recuerdo una que escuchaba mucho en mi taxi y que distribuía la DGT, la Dirección General de Tráfico. Digo, no recuerdo cómo la conseguí, aunque era una cinta gratuita que incluía 10 o grandes melodías maravillosas de los años 50 y 60, entrelazadas por sketches de humor del dúo Goma Espuma, con consejos sobre la seguridad vial. Pues moltes gràcies, José Luis Marchante Mena. Desconeixia que la DGT distribuís una cinta amb grans cançons, segons tu, meravelloses, dels anys 50 i 60, i entre cançó i cançó hi havia sketch d'humor dels genials Goma Espuma. Doncs gràcies per la teva aportació al programa. I ara, l'espai de les versions. Aquests es deien The McCoys. Spending all my money, you're out there playing.
potser escoltes aquesta cançó per primera vegada, a mi m'està resultant agradable. Des de 1965 era un clàssic del folk d'aquests The McCoys, una banda d'Indiana, als Estats Units. Però hem rebut el correu d'en Felip Puig Cisteró aquí a cocodrilclub@gmail.com, que ens diu: Bon dia, Albert. Et presento el David Bowie de 1973 cantant una versió sofisticada de Sorrow, original de The McCoys. Puc afirmar que és molt millor que l'original, i si cal aixecar un acte notarial per confirmar-ho, ho faré. Doncs anem a comprovar-ho. Aquí està la de David Bowie. Doncs saps què et dic, Felip? Que tens raó. Tot i que la versió original era maca, m'ha resultat bonica, però aquesta versió de David Bowie la va superar uns 8 anys més tard, el 1973. Sorrow, pena. I ara la meva aportació a l'espai de les versions. Aquest va ser el One Hit Wonder d'un senyor anomenat John Waite. La seva cançó es deia així, Missing You. Every time I think of you, I always catch my breath, and I'm still standing here, and you're miles away, and I'm wondering why you left. And there's a storm that's raging through my frozen heart tonight. I hear your name in certain circles,
Missing You, de 1984. Et trobo a faltar. You don't know how desperate I've become. And it looks like Canta John Waite, nascut a Lancaster, Regne Unit, el 1952, i que havia sigut el solista de la banda Bad English. I'm trying hard to understand. Me'n recordo d'una balada de Bad English que m'agradava molt. Vaig a buscar-la, m'agradaria compartir-la amb tu. Però ara la versió, Down this long distance line to poc coneguda, I ain't missing you at all. d'un grup de Madrid, Since you've been gone, un grup on hi havia el famós Manolo Tena, I ain't missing you. que ens deixava el 2016, com David Bowie, que escoltàvem abans. Es veu que últimament també contra el que nosaltres desitjaríem. Gairebé tenim una secció d'anacrològiques a cada programa. Telegraph to your soul. En aquest cas és un record. And if I can bridge this distance, Bé, doncs el 1989, és a dir, 5 anys més tard només, aquesta cançó ja era un record, ja estava considerada un clàssic, Missing You, i la va fer un grup de Madrid que es deia La Trampa. I com no podia ser d'una altra manera, la van titular Te echo de menos. Trobes a faltar alguna cosa, alguna persona? Explica'm coses, però sempre acompanyades d'una cançó. Cada vez que pienso en ti, no puedo respirar. Recuerdos del ayer, cuando tú y yo moríamos de amor. Mi corazón se romperá 1.000.000 de veces más. Leo tu nombre en las portadas y no puedo evitar sonreír. Paso las horas pensando en ti y te confieso que a veces quiero morir. Mi corazón se romperá 1.000.000 de veces más. Te echo de menos, amor. Vuelve otra vez a mí. Te echo de menos, amor. No importa lo que digan de ti. Te escribiré un mensaje y en mi botella te lo enviaré. No imaginas cuánto tiempo perdí escribiendo canciones de amor para ti. Mi corazón se romperá 1.000.000 de veces más. Te echo de menos, amor. Vuelve otra vez a mí. Te echo de menos, amor. No importa lo que digan de ti. Te echo de menos, amor. Vuelve otra vez a mí. Te echo de menos, amor. No importa lo que digan de ti. Te echo de menos. El grup La Trampa, el 1989, versionant el Missing You de 5 anys abans, de John Waite. Ja he localitzat aquella cançó de Bad English de la que tenia un bon record. Va ser número 1 al 89. sometimes I wonder how I'd ever make it through this world without having you. I just wouldn't have a clue. Et sona, Coco? 'Cause sometimes it seems like this world's closing in on me, and there's no way of breaking free. And then I see you reach for me. Doncs té un títol realment maco. Sometimes I wanna give up, wanna give in, I wanna quit the fight. And then I see When I see you smile, és a dir, everything's alright. quan veig el teu somriure. Everything's alright. Una balada amb molta força. When I see you smile, I can face the world. Oh, you know I can do anything.
sí? M'agrada. Baby, there's nothing in this world that could ever do. Espero que tu també. Algunes coses sobre la marxa es van improvisant i hem escoltat a John Wade, que havia estat vocalista d'aquesta banda Bad English, i la gran Ava Gardner va dir en certa ocasió: la fama i els diners no donen la felicitat. Si no tens una llar feliç, no signifiquen res. Radio Marca. Això és Cocodril Club, el programa revival de l'Albert Malla. Tens una cançó a mà que et doni bon rotllo, que t'arregli un dia espatllat, que et provoqui un somriure? Doncs no te la guardis per tu sol, per tu sola. Envia'm un correu electrònic i la compartirem. Sí, una cançó que et deixi happy, amb una sensació agradable. N'hem compartit moltíssimes des de fa anys, però encara queda alguna, Com ens demostra ara mateix la Rosa de Ripoll, la Rosa Narbon, que ha enviat aquest correu aquí a cocodrilclub@gmail.com, que ens diu: hola Albert, per l'espai de les cançons que donen bon rotllo, he recordat una que potser ens ajuda a estar de bon humor. T'escolto des de fa molts anys. M'encanta com portes el programa, és el millor de la ràdio. Carai, moltes gràcies, Rosa. Diu, segueix així. La cançó és d'Elvis Costello i es diu Oliver's Army. Doncs ja gairebé l'havia oblidat. És de 1979. Tens raó, Rosa de Ripoll, Rosa Narbon.
Ara estem una mica més contents que abans, després d'escoltar aquest Oliver's Army de 1979 d'Elvis Costello, nascut a Londres el 1954. Una altra cançó que pot donar-nos bon rotllo. Hem rebut el correu aquí a cocodrilclub@gmail.com. Des de Formentera. Quina sort que teniu, els que viviu i ens escolteu des d'allà. Concretament d'Antoni Balado, que diu: jo crec que una cançó que a mi sempre em dona bon rotllo és Forever Young d'Alphaville, perquè la música ens manté sempre joves. I és un autèntic himne. Doncs sí, els Alphaville també els vaig poder entrevistar i em van explicar que venien d'una ciutat en la que es pagaven Alpha Dollars. Bueno, feien broma. Ells, com la Tanita Tikaram que escoltàvem abans, són de la mateixa població. Es van formar a Münster, Alemanya. Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun. Praising our leaders, we're getting in tune. The music's played by the madman. Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever, forever, forever young. I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever young. Some are like water, some are like the heat. Some are a melody and some are the beat. Sooner or later they all will be gone. Why don't they stay young? It's so hard to get old without a cause. I don't want to perish like a fleeting horse. Youth like diamonds in the sun, and diamonds are forever. So many adventures couldn't happen today. So many songs we forgot to play. So many dreams swinging out of the blue. But let them come true. Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever, forever, forever young. I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever, forever, forever young. I want to be forever young. Do you really want to live Bueno, ha tingut versions i remixes fins a l'actualitat perquè fos més ballable. Aquesta és la versió original que es va publicar el 1984. Aquells, amic meu, van ser bons temps de ràdio, de música i de vida. Tens tota la raó, La música ens manté sempre joves. Forever Young. Recordo també que uns catxondos van fer una obra de teatre molt bona, molt divertida. I tu, no et preocupis, don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Gràcies per la teva proposta, Toni Balado, de Formentera. Estem a l'espai del bon rotllo, en el que rebem ara aquest correu.
Hola, Albert. Fa unes setmanes vas comentar que per uns especialistes la millor cançó de la història és Àfrica de Toto. Jo no la coneixia. Doncs per això estem aquí nosaltres. Sempre hi ha cançons que per diverses circumstàncies se'ns van escapar. Potser perquè estàvem massa preocupats pensant en el nostre amor, o perquè ens va tocar fer la mili i no podíem escoltar tanta música, o per un divorci, vés a saber. Diu, quan la vas posar, vaig sentir unes pessigolles molt semblants a les que vaig sentir quan em vaig enamorar per primera vegada als 16 anys. Va ser sorprenent. Per això ara te la demano per l'espai del bon rotllo. Ens ho diu l'Anna Roig, des de Barcelona. Doncs escoltem novament amb molt de gust aquesta Àfrica, que és una meravella del 1982, i d'uns músics d'estudi que, tips de que els seus noms no sortissin en els crèdits dels discos o sortissin molt petits, van organitzar la seva banda. No va durar gaire, però van fer autèntiques preciositats com aquesta Àfrica. Hear the drums echoing tonight, and she hears only whispers of some quiet conversation. She's coming in 12:30 flight. The moonlit wings reflect the stars that guide me towards salvation. I stopped an old man along the way, hoping to find some old forgotten words or ancient melodies. He turned to me as if to say, hurry boy, it's waiting there for you. It's gonna take a lot to drag me away from you. There's nothing that 100 men or more could ever do. I bless the rains down in Africa. Gonna take some time to do the things we never had. The wild dogs cry out in the night as they grow restless, longing for some solitary company. I know that I must do what's right, sure as Kilimanjaro rises like Olympus above the Serengeti. I seek to cure what's deep inside, frightened of this thing that I've become. It's gonna take a lot to drag me away from you. There's nothing that 100 men or more could ever do. Àfrica. I bless the rains down in Africa. Sí, també dona bon rotllo. Gràcies, Anna Roig de Barcelona. I la meva aportació avui, i amb ella acomiadem aquesta hora de programa, és de 1970, de Desmond Dekker, una cançó bastant oblidada. Desmond Dekker havia nascut a Jamaica el 1941 i se'n va anar des de Londres al 2006. You can get it if you really want. Espero que t'agradi. You can get it if you really want. Cocodril. You can get it if you really want. Cocodril Club. You can get it if you really want. But you must try, try and try, try and try. El programa Revival de l'Albert You Malla. succeed at last. Persecution you must fear. We don't lose to try to get your shit. You've got your mind set on a dream. You can get it, the heart it may seem now. You can get it if you really want. You can get it if you really want, yeah.
I has connectat amb el Coco? Sintonitzes Ràdio Marca Barcelona a la FM 89.1 i a tot el món, tant en directe com en diferit a radiomarcabarcelona.com. No perdis la sintonia. Ens trobaràs en antena els matins de dissabtes de 6 a 8. Les nits de dissabtes a diumenges des de les 3 de la matinada i fins a les 7 del matí. I de dilluns a divendres, cada matinada de 4 a 6. Per si no pots dormir, per si treballes de nit, per si vols somiar despert, de dilluns a divendres de 4 a 6 de la matinada, el Coco al teu costat. I si no et vols perdre res, recorda que pots recuperar els últims programes emesos en diferit a radiomarcabarcelona.com. Les tardes de diumenges, què acostumes a fer? Per què no vens amb els Cocos a la discoteca Barrocos de Barcelona al carrer Aribau 242? I tu passes bé. Ja m'encarrego jo mateix de posar-te els grans èxits dels anys 60, 70, 80, 90 i principis dels 2000. Tardes de diumenges divertides, bon rotllo, bons amics. Arrenquem a les 6 en punt. Barrocos. Sessió Cocodril, diumenges tarda, Aribau 242.